Benvinguda a aquesta meditació guiada. Avui ens dedicarem uns minuts a escoltar el nostre cor i el nostre cos amb tendresa i atenció plena. Posa't còmoda, asseguda o recostada, amb l'esquena recta però relaxada. Tanca els ulls suaument si vols i deixa que el cos comenci a reposar. Pren un moment per notar el contacte del teu cos amb la cadira, el matalàs o el terra. Sent com et sostenen, com estàs aquí, ara. Permet que aquest sigui un espai només per tu. Comencem respirant plegats. Inspira suaument. 1, 2, 3. Exhala lentament. 1, 2, 3. Una altra vegada, inspira, 1, 2, 3, exhala, 1, 2, 3, 4. Deixa que la respiració sigui natural i observa com entra i surt l'aire, sense forçar. Sent com el cos s'acomoda a cada inhalació i exhalació. Porta ara la teva atenció al so. Escolta els sons immediats del teu voltant, sense jutjar-los.
Després, deixa que la teva consciència abasti els sons més llunyans. Escolta també el silenci entre els sons i les paraules. Estàs escoltant amb tot el teu ser, amb tota la teva consciència. Permet que aquesta atenció sigui suau i oberta, com un espai que rep tot el que arriba. Ara, porta aquesta presència que escolta cap al teu cos. Sents el front, els ulls, la mandíbula. Observa qualsevol tensió o suavitat. No intentis canviar res, només sent i escolta. Segueix baixant per la cara, els llavis, les dents, les genives. Permet que la receptivitat s'estengui fins al cap, fins als cabells. Respira i deixa que cada inhalació i exhalació et recordi que estàs present aquí.
Desplaça ara l'atenció cap a la gola. Com se sent? Permet que sigui tal com és. Baixa cap a les espatlles, relaxa-les cap enrere i cap avall. Deixa que les mans descansin suaument sobre els genolls o sobre de la cama. Sents l'energia del cos en aquestes zones, en plena presència. Obre't el pit, a l'àrea del cor. Observa com es mou amb la respiració. Sents alguna emoció? Deixa que sigui present, sense intentar canviar-la. Segueix baixant i para atenció a l'abdomen. Suavitza-la amb cada inhalació i deixa que cada exhalació alliberi qualsevol tensió. Respira amb consciència, omplint tot l'abdomen de presència suau i receptiva.
Porta ara l'atenció a la zona pèlvica. Sents l'alè vital que hi habita? Segueix baixant per les cames, sentint les sensacions fins als peus. Observa la vida que travessa tot el cos. Pols, formigueig, zones de calor o frescor. Tot és acollit amb aquesta presència oberta i amable. Permet que tot el cos sigui un espai d'escolta. Si apareix alguna incomoditat, por, tristesa o ràbia, observa-les amb tendresa. No cal solucionar res, només sentir amb amabilitat. Respira i acompanya aquestes sensacions amb suavitat. Porta finalment tota aquesta atenció al teu cor. Escolta què hi ha ara: desitjos, pors, emocions, tot el que vol ser acollit.
Sent com aquesta presència acollidora sosté el teu cor i la teva vida. Respira amb aquesta tendresa, sentint la suavitat que pots oferir-te a tu mateixa. Quan estiguis preparada, mou suaument els dits de les mans i dels peus. Obre els ulls lentament. Porta amb tu aquesta presència oberta i amable durant la resta del dia.